Davant el pla d'arbratge del carrer Benito Pérez Galdós i la peatonalització nord dels frares i adjacents, la Comissió de Comerç de l'Associació Empresarial d'Algera reivindica un pla d'actuació comercial que protegisca l'activitat econòmica i evite la destrucció de llocs de treball. El que hem demanat a través d'un escrit a la presidència d'alcaldia és, eh, diguem, un recolzament en el sentit de dir nosaltres considerem que l'actuació o el projecte d'Arbolat a la zona de Benito Pérez Galdós i el tema de la peatonització de Horts Frares necessita un tractament un poc més ampli. És a dir, des d'un punt de vista mitjà ambiental, paisatgístic, estètic, eh, considerem que és un bon projecte, de fet eh, està avalat per professionals, però considerem que des d'un punt de vista professional no es tracta l'aspecte professional del nostre sector. Creuen que el pla d'actuació comercial és necessari perquè és una garantia a la sostenibilitat dels canvis introduïts per l'equip de govern. Nosaltres el que sí que percebim, evidentment, és que hi ha una opinió plural és a dir, ni hi ha gent a favor ni hi ha gent en contra. Nosaltres no anem a posicionar-nos, diguem, ni anem a trinxerar-nos en una postura del sí o el no. Nosaltres el que volem és la valoració tècnica que necessita un pla d'actuació comercial, d'impacte comercial, perquè n'hi ha que tindre en compte que això és un projecte a llarg plaç. Nosaltres volem més o menys tindre eixa fulla de ruta que mos permetisca o que avali que els canvis que se van a produir van a ser positius, perquè n'hi ha que tindre en compte que canviar l'hàbit de consum del consumidor final no és fàcil. Nosaltres, com a consumidors, eh, sempre busquem l'aspecte més fàcil. És així com des de l'Associació Empresarial d'Alzira reclamen un projecte de dinamització comercial cofinançat, avalat per professionals i consensuat pels comerços compromesos en el projecte. I n'hi ha que tenir en compte que Alzira és local però és comarcal i que l'activitat comercial a nivell comarcal suposa que si els nostres clients venen de fora i tenen que trobar lloc per aparcar, alguna tan senzill, si no tenen facilitats, i les facilitats venen donades, per convenis que es poden fer de forma puntual en els pàrquings que n'hi ha avui en dia existents en el Sira, anem a tindre una fuga de clients cap a altres formats comercials, anem a dir, i van a repercutir de forma negativa en, en el teixit comercial del Sireny. L'Associació Empresarial d'Alzira recorda que la Unió de Sinergies Públic-Privades és la línia a seguir i així ho van presentar a la Regidoria de Comerç en novembre de 2016 mitjançant un dossier explicatiu de la calendarització de distintes accions comercials perquè influïren positivament en el nombre de vendes.